El recuperar la història per mi té un significat molt, molt important. Ja dic, no mai com a represàlia, sinó com a una lliçó. Així sabem que va haver un alçament militar, que va haver una guerra, que va haver unes conseqüències, que va haver uns perdedors i que va haver unes víctimes. I això no s'ha contat bé, això no s'ha explicat bé. Ell ha vist sofrir i caure els companys morts en terra. Tot això la persona ho recibeix i després és. Clar que teníem por. És que mos van ensenyar a tindre por. Moltes vegades en lluita ja es comença el cap a retraure, ha patit i ha vist patir. La repressió va ser molt dura, Tu compta que el 27 de setembre del 75 encara van durar el paredor. Avui molta gent encara té por de parlar de lo que va passar. Castigar-me a mi per defendre unes idees justes i bones. Si una gent li està informant, no pot estar a favor de la massacre, ni de la mort, ni de la misèria. La gent que està informant no pot estar a favor d'això. Jo vull que això sigui un homenatge pels meus pares i per totes les famílies que van sofrir aquest horror. Que això no es torni a repetir.